Certament, visc en uns temps molt foscos. La paraula innocent és insensata. Un front net demostra insensibilitat. Aquell que riu no ha sabut encara la terrible notícia. Quina mena de temps en els quals parlar d'arbres és gairebé un crim perquè implica silenci sobre tants delictes. Aquell que camina tranquil pel carrer potser és inaccessible als seus amics que es troben en dificultats. És cert, la vida encara me la guanyo, però creieu-me, és només per atzar. Res del que faig no em dóna dret a menjar fins a atipar-me. Casualment m'he sortit, però si la sort em deixa, estic perdut. Em diuen, menja i beu. Alegra't de tenir-me. Però com puc menjar i beure si tot allò que menjo ho prenc el qui passa fam i el meu vas d'aigua manca el qui té set i en canvi menjo i bec? També m'agradaria de ser savi. Els llibres antics diuen allò que és savi. Apartar-se de les lluites del món i el temps escàs, passar-lo sense por. Defugir així mateix la violència, pagar amb bé el mal que ens fan, no satisfer el desig, sinó oblidar, es considera obrar amb saviesa. Però jo no puc fer res de tot això. Certament visc en uns temps molt foscos.